Veïns i entitats de Tarragona podran utilitzar l'antic ajuntament com a laboratori de creació artística. Ja fa un temps que l'edifici acull algunes iniciatives culturals, però a partir del pròxim dia 3 de febrer les seves instal·lacions es posaran continuadament a disposició de la ciutadania i qualsevol col·lectiu perquè aquests hi desenvolupin els seus projectes creatius. D'aquesta manera es programaran tallers formatius i cursos, però també se cediran espais per assajar, crear o senzillament experimentar a través de l'art. Àlex Alonso, de fet, hi ha entitats que ja han volgut aprofitar aquesta oportunitat. Doncs sí, n'hi ha algunes que ja comencen a ocupar les diferents sales en el que s'ha transformat aquest edifici de l'antic ajuntament en un nou centre cultural important, situat al cor de la ciutat, al vell mig de la ciutat, a la part alta de Tarragona. Tot en una iniciativa que ha impulsat la regidoria de Cultura. Inés Soler, regidora de Cultura, bona tarda. Molt bona tarda i molt benvingudes en aquest nou espai. Escolta'm, què ha de ser? Què ha de ser aquest nou centre cultural de la part alta? Doncs aquest nou centre ha de ser un nou enclau per tota la ciutadania, tant a nivell d'entitats com col·lectius com a títol individual, un lloc on hi haurà no només sessió de sales i espais, sinó que també, sobretot, sessió de recursos. És a dir, moltes vegades, no, és una demanda històrica de molts col·lectius que no hi havia accés a molts llocs i tampoc, sobretot, a recursos. No? Doncs aquí hem volgut resoldre una mica aquest tema. Aquí hi ha més de 6 espais, tots els polivalents, és a dir, que es aniran transformant en funció de les necessitats i, sobretot, doncs, aquesta voluntat de construir comunitat a través de compartir espais i usos en els diferents col·lectius que teixeixen el nostre micromón cultural de la nostra ciutat. Aquí es pot assajar, aquí es pot treballar en comunitat, com deies, també es pot exhibir. Tenim aquí un espai espectacular perquè la ciutadania pugui venir. Sobretot crear sinergies, que es puguin trobar els creadors, que pugui haver-hi col·laboracions i d'aquí puguin sorgir noves coses. Exacte, jo crec que hi haurà una part de programació que la proposarem la pròpia Conselleria de Cultura. Després hi haurà la programació o les activitats que proposin els diferents col·lectius i sobretot aquest espai de treball col·lectiu amb aquesta voluntat, no?, de creuar sinergies i construir plegades un relat cultural que sorgeixi de la base, de les pròpies, no?, la convivència entre projectes i que sorgeixin, doncs, noves iniciatives culturals per enriquir encara més la nostra ciutat. Fins ara hi ha hagut portes obertes perquè les entitats ho puguin veure. A partir d'ara això ja comença, ara ho estem començant a veure, ho comença a veure les pantalles, comença a bullir. Sí, això ja comença a bullir. De fet, tenim un calendari, hi ha moltes entitats i molts col·lectius que volen fer coses aquí, sobretot la necessitat d'aquests espais per assajar i per fer coses. Per tant, tenim, bueno, estem molt il·lusionades per la rebuda i sobretot aquest calendari, no?, que no deixin de passar coses i que no es deixin d'omplir. Perfecte, Inés, doncs moltíssimes gràcies. I com dèieu, ara entrem aquí en un d'aquests assajos que ja s'estan fent aquí. De fet, l'assaig d'una de les produccions que podrem veure ja aquest mateix cap de setmana aquí, en aquest nou centre cultural de l'antic ajuntament. Volem parlar amb la Maya Ronsoro, del ballet de Maya Ronsoro, que estan avui aquí assajant. Maya, bona tarda. Bona tarda. Un espai com aquest, al mig de la part alta, al mig de Tarragona, no sé si era necessari tenir espais culturals com aquests. Bueno, creo que los espacios culturales siempre van bien, ¿no? Son imprescindibles, ¿no?, para la cultura y sobre todo los bailarines, porque los bailarines, si no tenemos espacios donde ensayar, si no tenemos escuelas o alquilamos salas, es muy complicado para nosotros. Entonces, que la ciudad abra estos espacios para que el arte se retroalimente y podamos crear y juntarnos solamente para trabajar y tener diferentes puntos de vista es fantástico. Molt ràpidament, Amaya, Latidos és el que presentareu dissabte aquí mateix, aquí en aquest escenari que hem vist al costat. Ràpidament, què veurem? Veréis 3 piezas muy diferentes que las he titulado Latidos porque cada casa tiene una esencia, respira de una manera. Este espacio, el antiguo ayuntamiento, tiene una energía. La casa de la catedral también tiene otra energía y el colegio de arquitectos otra. O sea, cada tiene un tempo, una forma diferente de sentir. Entonces hemos creado 3 piezas para estos 3 espacios
pues con estas sinergias, ¿no?, de movimiento. Molt bé, doncs estem esperant poder-les veure aquest cap de setmana. Gràcies, vale, Amaya. Gràcies, a vosaltres. Doncs ja veieu, aquestes rutes per espais interiors de la part alta i dintre d'aquestes la dansa que podreu veure aquest cap de setmana aquí, a l'antic Ajuntament, com un nou centre cultural molt necessari al centre de la ciutat. A les 11 i a 2:15 de la migdia. Moltes gràcies, Àlex.